Hola a totes i a tots. Em plau presentar-vos la programació d'enguany de les nostres festes de primavera. Unes festes que tindran un format especial i que recupera en part la presencialitat degut a la crisi sanitària. Un any més la nostra ciutat s'inundarà de roses i aquesta presencialitat la trobarem en format de flors. Recuperem l'Exposició Nacional de Roses, que enguany serà la 63a edició de la mà d'Amics de les Roses. Ja podeu reservar les vostres entrades per l'Exposició Nacional de Roses tant a la web municipal com al Palau Falguera presencialment. Un altre canal per visitar les roses, també presencial, serà les visites al Roserà, on també podrem gaudir del nostre símbol d'identitat. I també les nostres façanes més emblemàtiques del centre de la ciutat s'ompliran de roses. Les trobarem al Mercat Municipal, al Pou de Sant Pere, a la plaça de la Vila, a la Torre del Campanar de la Catedral, a la Sala Ibèria, al centre, al Coro i a l'antiga casa del doctor Martí. I també alguna proposta vinculada a les roses en format virtual, com la cuina de les roses, que enguany podrem gaudir de videoreceptes. També podrem gaudir de la fira aquest any en format virtual, promovent el nostre comerç local i reconvertint la nostra 41a edició de la Fira Comercial Industrial en versió virtual, com deia, en diferents activitats com el Visual Market Show, on més de 20 comerços presentaran les seves tendències i els seus productes. Altres formes de participar serà també la del concurs d'aparadors i, com no pot ser d'una altra manera, seguir la nostra trajectòria històrica amb el reconeixement i la tasca a alguns comerços de la ciutat. Farem també un acte virtual de reconeixement a les famílies que han impulsat i que han dedicat la seva vida al comerç de proximitat a la nostra ciutat. La fira també inclou la possibilitat de gaudir de propostes culturals a través de diversos formats virtuals que s'aniran compartint a partir del 7 de maig i que estan dissenyades i pensades per a tots els públics. D'una banda, l'App Cultura posa a prova els coneixements sobre les colles de la ciutat en format lúdic, amb premis per a les millors participacions. També, amb perspectiva intergeneracional, comptarem amb una versió adaptada de Les Escoles Canten, una iniciativa que ha unit a les escoles de primària, l'Escola Municipal de Música i el Casal de la Gent Gran. O l'exposició de Grans Quadres, una mostra que recull les creacions dels alumnes de dibuix i pintura del Casal de la Gent Gran, que també es podran veure en diferents equipaments municipals. La tradició santfeliuenca ocuparà un lloc destacat amb l'exposició de gegants Floreix la Festa, que es podrà visitar amb aforament limitat de 10 persones a la nau. I per passar uns dies de cine, recordem que el 8 i 9 de maig Cinebaix proposa a la ciutadania gaudir del cinema gratuïtament. Com a novetat d'aquesta edició, hi ha propostes centrades en el món dels videojocs, com la Power Up Jam Sant Feliu, que convida a participar en la creació d'un joc basat en l'imaginari tradicional de Sant Feliu. O un esdeveniment de Twitch d'eSports, centrat en un dels jocs més seguits a nivell mundial, FIFA i League of Legends. Adaptant formats clàssics a nous llenguatges, el 9 de maig a les 5 es portarà a terme la taula rodona Quines sortides ofereix el sector dels eSports a través de la plataforma Twitch. I el 12 de maig les persones més joves estan convidades a participar de la taula rodona No tenim lloc, ser jove en un món de persones adultes, que se celebrarà en streaming i que vol ser alhora el punt de partida del procés d'elaboració d'un nou Pla Local de Joventut 2022-2026. Recordeu, entre el 7 i el 16 de maig torna la Fira a Sant Feliu. Consulteu i gaudiu de tota la informació a lafira.santfeliu.cat. Iniciarem totes aquestes activitats el dia 7 de maig a les 6 de la tarda amb un pregó especial on els serveis essencials tindran un paper protagonista, com el porten tenint tot aquest any de crisi sanitària que tan dur estem vivint, i esperem que aquesta oferta, tant a nivell virtual com a nivell presencial, la podeu gaudir tots i totes vosaltres. Que la ciutat s'inundi de roses i visca Sant Feliu!